Us presentem el documental produït per la SIC, Associació Catalana per la Integració de les Persones Cegues, que porta per títol El Brall, 6 punts que trenquen barreres. Té una durada total de 17 minuts, sense comptar l'àudio-introducció, i està dividit en 7 parts o capítols. Són els següents: 1. Història del sistema Brall. 2. Com funciona. 3. Com s'escriu. 4. Què aporta. 5. El compromís de la SIC. 6. El Brall al nostre dia a dia. I 7. Maleta didàctica. Quan s'anuncia el títol de cada capítol, a la pantalla apareix escrit el text amb lletres d'impremta, negre sobre fons clar i, alhora, amb els punts de brall corresponents de color blanc. La veu en off, amb la narració del vídeo, és de Miguel González, locutor de Tarragona Ràdio. Els recursos visuals que acompanyen el so al llarg de tot el vídeo són molts i molt variats. Imatges i fotografies d'arxius, filmacions tant antigues com actuals, animacions i grafismes fets per l'ocasió, etc. En tot cas, la imatge sempre es correspon amb allò que s'escolta, és a dir, la imatge es posa al servei de l'àudio per reforçar-ne el missatge. A continuació, descrivim allò que es veu en pantalla a cada capítol. 1. Història del sistema Brall. Quan es parla de diferents personatges i fets històrics, hi trobem fotografies de retrats antics o d'escultures commemoratives d'aquests personatges. També veiem fotos del poble natal de Louis Brall i de les persones de la SIC que van anar a visitar la Casa Museu l'any 2007, com a part d'un viatge a París per celebrar els 15 anys de l'associació. Les il·lustracions del llibre de Miquel Albert Soler, Els 6 clauets màgics, fetes pel dibuixant Òscar Julbe, completen les imatges d'aquest primer capítol. També incorpora el grafisme animat d'un mapamundi on es mostra l'expansió del sistema Brall en els diferents països del món entre 1829 i l'actualitat. Aquesta expansió geogràfica es representa amb puntets de brall que van emplenant tots els territoris del mapa. Capítol 2. Com funciona el sistema Brall? Aquesta segona part del vídeo s'ha fet quasi enterament amb el recurs visual de l'animació gràfica. Així, a la pantalla es mostren successivament els punts, números i lletres que van conformant el sistema Brall. També veiem un exemplar de l'alfabet Brall editat per la SIC. Capítol 3. Com s'escriu el Brall? Imatges de persones escrivint amb diferents aparells i dispositius, com ara la màquina Perkins, la línia Brall connectada a un ordinador, la pauta i el punxó, la pantalla mòbil, etc. Quan s'explica el perquè del nom Perkins, es mostra la fotografia antiga d'un edifici exempt de 4 plantes, d'estil victorià. Capítol 4. Què aporta el Brall a les persones cegues? Una senyora, asseguda en un banc del parc, llegeix un llibre en Brall. Un noi treballa davant l'ordinador i ressegueix amb els dits els punts de la línia Brall. 2 noies assagen música al piano i repassen la partitura en Brall. Persones de diferents ètnies llegeixen documents i tota mena de productes retolats en Brall, com ara els medicaments o les botoneres de l'ascensor. Capítol 5. El compromís de la SIC en la defensa del sistema Brall. Comença amb la fotografia de l'article de premsa publicat al Diari de Terrassa el 30 de desembre de 1992, poc després de la fundació de la SIC. Imatges de l'assemblea de la SIC amb motiu del 25è aniversari de l'entitat. Tall de vídeo del canal Parlament, quan el 2004 en Joan Heras va comparèixer en nom de la SIC davant la Comissió de Política Social del Parlament. Filmacions dels col·legis electorals, on el 2008 es va poder votar per primera vegada amb les paperetes en Brall. També es mostren diferents publicacions i altres materials editats per la SIC, com ara un punt de llibre divulgatiu sobre el Brall, la revista de l'entitat Setè Punt i el llibre Amb tinta i brall de la Joana Raspall, editat amb motiu del seu centenari.
Completen les imatges fotografies dels rètols dels carrers i places amb el nom de Louis Braille i filmacions al vestíbul de Ferrocarrils de la Generalitat. Capítol 6. El Braille al nostre dia a dia, més enllà de la lectura i la integració laboral. Veiem diverses persones en situacions quotidianes, com ara entrant a un edifici d'habitatges, manipulant productes a la cuina de casa, comprant un medicament a la farmàcia, una mare llegint un conte a la seva filla, 3 amics jugant a les cartes, etc. També hi ha un tall de vídeo del canal Parlament amb la compareixença de Joan Heras davant la Comissió de Política Social del Parlament de Catalunya. Finalment, la llista de reivindicacions que s'han d'anar implementant en el futur es reprodueix en pantalla en format imprès sobre punts de Braille. Capítol 7. Maleta didàctica, coneixem el Braille. En una aula, una professora obre la maleta que hi ha al damunt de la taula i va ensenyant el contingut a una nena d'uns 9 o 10 anys que es mostra tot encuriosida i interessada. De la maleta didàctica, que té rodes i és de color verd, n'extreu tot un seguit d'objectes com ara contes amb textures de diferents materials, mapes amb relleu i tinta, alfabets Braille, pautes i punxons, etc. També s'inclouen imatges d'uns tallers de Braille per a nens que van tenir lloc en el marc del Festival de la Diversitat. Fins aquí l'audiopresentació del vídeo i la descripció de les imatges que contenen els 7 capítols. Recorda que també pots anar directament a un capítol concret on trobaràs l'audiodescripció del seu contingut visual. El Braille. 6 punts que trenquen barreres. Història del sistema Braille. Aquest 2025 celebrem que ara fa 200 anys, Louis Braille, un jove de 16 anys, va inventar el sistema de lectoescriptura que fem servir les persones cegues i que porta el seu nom. Louis Braille va néixer l'any 1809 a Couperet, un petit poble que es troba a uns 40 quilòmetres de París. Aquesta és la seva casa natal, que avui dia s'ha convertit en un museu que es pot visitar. Alguns contes infantils, com els 6 clauets màgics de Miquel Albert Soler, amb il·lustracions d'Òscar Julve, expliquen, com podeu veure a les imatges, la història d'aquest inventor que va obrir les portes de la cultura i l'alfabetització a les persones cegues. Per un accident amb les eines del seu pare, el petit Louis va perdre la visió dels 2 ulls. Gràcies a l'impuls i el suport de la família i d'una beca que va aconseguir el mestre de l'escola del poble, Louis Braille va ingressar l'any 1819 a l'Institut de Joves Cecs, una institució per a joves amb discapacitat visual que havia fundat el 1786 Valentin Ahuy. Valentin Ahuy, 1744-1822, traductor i intèrpret, representant de la il·lustració i molt compromès amb el moviment revolucionari francès, va dedicar molts esforços perquè els joves cecs poguessin accedir a la cultura i al món laboral. Valentin Ahuy va dissenyar un sistema de lectura que consisteix en posar en alt relleu les lletres de l'alfabet, i el jove Louis Braille, amb aquest sistema, va poder accedir a molta informació. L'any 1821, Charles Barbier, un general napoleònic, va presentar l'escriptura nocturna a l'Institut de Joves Cecs de París. Allà, Louis Braille i els seus companys van conèixer aquest mètode de ratlles i punts en relleu que volia ser un sistema tàctil secret per enviar comunicacions entre els oficials i els comandaments que estaven fent la guerra. Va ser a partir d'aquest codi que Louis Braille va imaginar un sistema de lectura i escriptura molt més ràpid i àgil que el de Valentin Ahuy. Aquest nou mètode el va presentar el 1825 després d'anys d'investigació i el 1827 es va publicar el primer text en francès i en braille. El sistema Braille, publicat al 1829, no es va adoptar a França fins al 1854 i fins al 1880 no podem dir que es va acceptar unànimement a tota Europa. Als Estats Units, això no va passar fins al 1918, però un cop fixat a les principals potències mundials del moment, el sistema es va convertir en l'únic i definitiu. I així segueix fins a dia d'avui.
Louis Braille va morir de tuberculosi als 43 anys, l'any 1852, sense el reconeixement oficial del seu sistema i sense saber que, poc després, ja s'utilitzaria a molts països. Les seues restes es troben a la cripta del Panteó de París. Només les seves mans es troben al cementiri del seu poble natal. Com funciona el sistema Braille? El sistema Braille és molt senzill i es basa en la combinació de 6 punts que formen cadascuna de les lletres i d'altres signes. La cel·la de 6 punts té una mida que permet que cada caràcter càpiga al tou d'un dit. La formen dues columnes de punts verticals. La columna esquerra, de dalt a baix, són els punts 1, 2 i 3. La columna dreta, també de dalt a baix, són els punts 4, 5 i 6. Aquest és el signe generador, perquè d'aquests 6 punts podem generar fins a 63 combinacions que ens permeten representar les lletres, els signes de puntuació o els números, les notes musicals i tot allò que sigui necessari, com a dia d'avui, el signe d'arroba. Fixem-nos en la primera fila de l'alfabet, les lletres de la A a la J. Estan formades només pels punts 1, 2, 4 i 5. I així, el punt 1 és la lletra A, la combinació dels punts 1 i 2 és la B, els punts 1 i 4 és la C, etc. Ara fixem-nos en la segona línia. Tenim les lletres de la K a la T. Hem agafat les mateixes combinacions que de la A a la J i hi hem afegit el punt 3. Per tant, ara tenim la lletra K, la lletra L, i ara parem atenció a la tercera línia, on hem afegit el punt 6 per aconseguir les lletres de la U a la Z i en català la C trencada. En Braille també es diferencien les lletres minúscules i majúscules. Ho fem amb un signe previ. Les lletres pròpiament són les mateixes. Per les majúscules utilitzem un signe que es fa amb els punts 4 i 6, seguits de la lletra que volem posar en majúscula. Pels números utilitzem el signe de número, que es fa amb els punts 3, 4, 5 i 6, i s'avantposa a les lletres de la A a la J, de manera que la A es converteix en el número 1, la B en el número 2 o la J en el 0. De la mateixa manera, també tenim combinacions per fer els signes de puntuació, la coma, el punt i les notes musicals. Com s'escriu en Braille? La capacitat d'escriure amb certa senzillesa i agilitat és el que ha diferenciat el sistema Braille dels anteriors sistemes de lletres en relleu, així com la facilitat d'adaptar-se a l'aprenentatge a través del tacte. L'escriptura en Braille es pot fer de diverses maneres, com podeu veure a les imatges, amb una pauta i un punxó, que és la manera més convencional i seria l'equivalent a escriure a mà, amb bolígraf o llapis. La primera regleta mòbil ja es va inventar l'any 1833. Amb una màquina d'escriure que perfora el paper, com les de la marca Perkins o d'altres. La màquina Perkins es diu així perquè pren el nom de la Perkins School of the Blind de Watertown, a Massachusetts, amb un teclat Braille Bluetooth o amb un aparell anomenat línia Braille que també tingui teclat. Es pot escriure en un anotador Braille o a través d'un ordinador convencional i imprimir amb impressores Braille. I també es pot escriure Braille a la pantalla d'un mòbil, col·locant els dits en un teclat virtual similar al d'una màquina Perkins. S-T-I-C, espai, estic. Ara amb els mòbils podem escriure en Braille a la pantalla i connectar-hi línies Braille petites que inclús podem portar dins el bolso. Han permès reduir el volum del Braille en paper. Ara podem dur molts llibres al damunt i llegir-los, per exemple, a través del mòbil i la línia Braille en qualsevol lloc. Què aporta el Braille a les persones cegues? El més habitual és pensar que el Braille ens permet llegir en paper, però a dia d'avui han evolucionat les possibilitats i el Braille també està present en suports tecnològics. El Braille permet llegir llibres, però també partitures musicals o programar aplicacions informàtiques. El Braille, des del principi de la seva invenció, ha servit per llegir i escriure música. Les persones cegues d'arreu del món podem llegir en Braille amb les 166 llengües que han adoptat aquest codi, des del català al japonès, de l'àrab al xinès.
El sistema ens permet identificar de manera autònoma, ràpida i segura els medicaments, el botó d'un ascensor, un producte d'higiene. El compromís de la SIC en la defensa del sistema Braille. Diari de Terrassa, desembre del 92. Dos egarenses en una nueva sociedad para la integración de ciegos. Des del naixement de la nostra entitat l'any 1992, des de la SIC, l'Associació Catalana per la Integració de les Persones Cegues, hem treballat molt perquè el braille ens garanteixi el nostre dret a la informació en diversos àmbits de la vida quotidiana. En aquesta línia, la SIC ha desenvolupat nombroses accions, com ara l'elaboració, el 2003, del document titulat A favor del sistema braille, àmpliament difós, que resumeix els nostres plantejaments al respecte com a entitat i recull les nostres principals reivindicacions sobre el tema. La Comissió de Política Social del Parlament va aprovar per unanimitat una proposició no de llei sobre el reconeixement i la impulsió del sistema braille. Des de la SIC hem treballat molt perquè el braille sigui una realitat en el marc normatiu del país. El 2004 vam promoure proposicions no de llei tant al Parlament de Catalunya com al Congrés de Diputats. I hem treballat molt perquè la llei d'accessibilitat i el codi que la desplega contemplin el braille com un recurs essencial. L'any 2008, per primera vegada, vam poder votar a les eleccions de manera secreta i autònoma amb el kit de votació accessible. Aquí fora posa elecciones al Congreso de los Diputados 2008, Tarragona. Va ser gràcies a la llarga lluita de la nostra associació que encara no ha finalitzat, ja que a les eleccions municipals no s'ha implementat cap sistema de vot secret i autònom. El 2009, amb motiu de la celebració del bicentenari del naixement de Louis Braille, la nostra entitat va dur a terme una campanya divulgativa mitjançant l'edició d'un punt de llibre que es va distribuir entre partits polítics i institucions. S'hi recollien 6 reivindicacions pràctiques de l'ús del braille en la vida quotidiana, algunes de les quals s'han dut a terme. Hola, bon dia. Hola, què tal? Tindries una caixa de paracetamol? A partir d'aquesta campanya, vam aconseguir que les nostres targetes sanitàries duguin la identificació i la numeració en braille per poder-les distingir de les demés que portem al moneder. Vam promoure mocions per demanar que es posés el nom de Louis Braille a carrers o places dels diversos municipis, i en alguns ho vam aconseguir, com per exemple a Rubí, Barcelona o al Prat de Llobregat. L'any 2013 vam editar un relat de Joana Raspall, en el seu centenari, en una versió integrada en braille i tinta per mostrar com poden ser els llibres inclusius. L'any 2016 vam actualitzar el document en defensa del braille i vam crear-ne un amb el títol Braille i tecnologia han de coexistir. Hem treballat molt perquè la legislació catalana i estatal reculli el braille com a codi bàsic de lectura i escriptura aplicat a força àmbits de la vida quotidiana. Emissió de títols té mobilitat. Emissió de títols magnètics. Hem demanat que hi hagi indicacions en braille als transports, a les màquines expenedores de bitllets, i n'hi comenci a haver a les baranes de les escales del metro, a les marquesines o als pals de les parades de bus, entre d'altres. Les màquines de vending de bitllets, a part del braille per poder-nos orientar, necessitem el braille per poder fer les operacions de compra de bitllets. El braille al nostre dia a dia, més enllà de la lectura i la integració laboral. Avui el braille està molt present a les nostres vides, però cal que hi sigui molt més. A tots els ascensors, però també als intèrfons. Els intèrfons no tenen braille. Com sé jo on està el tercer quarta? La majoria de medicaments porten el nom en braille, però hi ha molts productes perillosos que no. Fixeu-vos en aquesta ampolla d'aigua i d'un producte de neteja. Són molt i molt similars, oi? Es poden confondre. Tot i que es proposa la inclusió de codis QR i similars per a l'etiquetat, considerem que aquests són complementaris. La lectura ràpida ha de ser prioritària. Aquesta aporta seguretat i autonomia. Hi ha contes inclusius amb braille, tinta i textures i colors que serveixen perquè els nens amb discapacitat visual els gaudeixin i també perquè els pares i mares amb discapacitat visual els puguem llegir als nostres fills encara que ells hi vegin, però n'hi ha pocs, massa pocs. Hi ha jocs de cartes o de taula que permeten que les persones cegues i les que hi veuen juguin juntes, però també hi ha poca oferta. En alguns museus i monuments tenim materials accessibles que inclouen cartells o materials i mòduls tàctils en braille, però igualment són encara molt pocs. És important que els museus tinguin peces tàctils
i molta informació en braille. Esperem que la celebració dels 200 anys de la creació d'aquest codi de lectura que ens permet accedir a la informació i la cultura serveixi perquè la seva presència sigui més viva. Tall de vídeo del canal Parlament, quan el 2004 en Joan Heras va comparèixer en nom de la SIC davant la Comissió de Política Social del Parlament. El Codi d'Accessibilitat, aprovat l'any 2024, preveu moltes aplicacions del braille que cal implementar en el futur. Per exemple, cal etiquetar les portes de consultes mèdiques i habitacions de CAPs i hospitals. També les habitacions dels hotels, els seients dels trens o busos, entre d'altres. Demanem que les nostres institucions reconeguin la gran aportació que va fer Louis Braille i li dediquen un carrer, una biblioteca, un centre educatiu als municipis on no ho hagin fet encara. I també demanem que hi hagi més productes etiquetats en braille, especialment els que poden generar perill. Es consolidi la informació en braille en les baranes de les estacions de metro i de tren i a les parades d'autobús. Que les biblioteques disposin d'un petit fons de llibres en braille i de contes en braille i tinta. Que es garanteixi sempre l'alfabetització dels infants cecs amb el sistema braille i que es promogui l'aprenentatge entre les persones que perdin la visió a l'etapa adulta. Que a tots els àmbits es treballi sempre amb la idea que el braille i la tecnologia han de coexistir perquè són recursos complementaris, no excloents. Nosaltres, com a SIC, seguim compromesos en la defensa del braille, perquè és el mètode d'alfabetització de les persones cegues i garanteix el nostre accés a la informació i a la cultura. Maleta didàctica, coneixem el braille. La SIC, Associació Catalana per a la Integració de les Persones Cegues, va dissenyar un material físic i virtual per tal de difondre el sistema braille. Bueno, veus, això és un llibre que té textures, veus, toques? Tenim a la vostra disposició la maleta didàctica Coneixem el braille. Al nostre web, www.webasic.cat, trobareu molta informació sobre el braille, els seus usos i recursos per aprendre a llegir-lo, així com propostes d'activitats didàctiques que van crear psicopedagogues i mestres de l'associació. També ens podeu demanar la maleta física, on hi trobareu els materials que veieu a les imatges, pautes i punxons per escriure en braille, una mostra de productes etiquetats en braille, contes, mapes, jocs, etc. Si us interessa per fer una sessió a l'escola, a l'esplai, al vostre centre cívic o allà on us sembli adient, ens la podeu demanar a través del formulari del web de l'associació www.webasic.cat o al correu asic@webasic.cat. Crèdits. Direcció i càmera Jordi Aymeric. Ajudant de càmera Isarte Aymeric. Animacions i grafisme Mireia Molins. Veu en off Miguel González. Audiodescripció Maria José Ània i Mònica Surís. Idea original Associació Catalana per a la Integració de les Persones Cegues. Música Fabiola Socas, Andrés Molina i Martí Batalla. Agraïments. A l'editorial Claret per la cessió de les imatges del conte Els 6 clauets màgics, escrit per Miquel Albert Soler i il·lustrat per Òscar Julve. A Ferrocarrils de la Generalitat per la cessió de les imatges. Al Museu d'Art de Cerdanyola del Vallès per la cessió dels espais. A totes les persones que han participat en el rodatge i que ens han fet arribar imatges pròpies. Al Joan Figueras i a l'Institut Viladomat de Barcelona per la cessió de l'estudi de so i pel suport tècnic.